Al matí de Catalunya Ràdio. Els magistrats insisteixen que el castellà s'ha d'incorporar com a llengua docent vehicular, que no pot quedar reduïda a una assignatura més, i a més recorden que aquesta és la premissa que va fixar la sentència de l'Estatut. El govern de la Generalitat ha llançat un missatge de tranquil·litat, però la sentència ve a qüestionar la política d'immersió a Catalunya just quan l'ús i la legitimitat del català es posen en dubte en altres territoris. Per què passa això justament ara? Curiosament apareix en el moment que ha acabat el curs. Per tant, cap la possibilitat de, de que s'hagi tingut present la conveniència de fer-ho després d'haver de, acabat el curs, per la reacció que pogués generar. Jo no ho descartaria. No descartaria Però... que hagués estat ara, eh, perquè, curiosament, fa mesos que sabíem que estava a punt de sortir, i tothom sap que aquestes sentències impacten sobre la societat catalana, sobre el sistema educatiu, la pròpia comunitat i el món educatiu, i tan punt acaba el curs, surt la sentència. Per tant, senyora Rigau, pensen anar fins al Constitucional? Estem davant d'un fet que sobrepassa la qüestió normativa. Ells, els tribunals, volen entrar en una qüestió que és pedagògica, que és... Forma part del model pedagògic de Catalunya, que jo entenc que l'educació és un procés i que té un compromís que al final de l'etapa obligatòria es parlen les dues llengües i que crec que aquest és el punt pel qual nosaltres hem de passar comptes. Uh -huh. Si es parlen o no es parlen i es dominen les dues no llengües. No només es parlen, sinó que tenim més bona nota en castellà que en moltes altres zones de l'Estat. Això, a més a més. Però, a partir d'aquí, volguer dir amb quina proporció cada llengua ha de ser present a l'escola, és que això li correspon, i el Tribunal Constitucional així ho va deixar escrit, li correspon a la Generalitat. El que passa és que hi ha una línia que inspira moltes del, del pensament de determinats sectors de dir, no, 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 escolti, l'escola a Catalunya ha de ser bilingüe. Aquesta és la, la, la voluntat. Sí, a vegades sembla que, eh, com si haguéssim previst que tot això ja aniria caient. I davant de, de la realitat, doncs hi ha unes reaccions que són incomprensibles. Sempre hi ha l'intent per part del Partit Popular de tocar la llengua i llavors... Ada, jo crec que en el País Basc aquest tema va ser sorprenent que fos el primer i ho va fer, eh, lògicament, el pacte PSOE-PP. A eh, Galícia, lamento que se n'hagi ja pràcticament, no ens en recordem, no se'n parla de l'escola gallega, però que el que és la zona catalanoparlant, amb tots els seus territoris, crec que queda clar que que té una vitalitat social més alta de la que ells calculen. Jo crec que aquest tema els, els incomoda a uns nivells que comporta que instàncies jurídiques allunyades d'aquí com pots jutjar sobre una realitat escolar i lingüística fora d'aquí quan a més els resultats acadèmics no avalen el raonament que proposes. Per tant, jo crec que hi ha un, un, una, una inspiració política que ens és altament contrària. Consellera Rigau, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. A vostès. Aquí, escoltem Catalunya Ràdio. dia, són les 6 i aquest és el matí de Catalunya Ràdio. Aquí Catalunya Ràdio. Benvinguts a casa vostra.